El principal motiu o motivació per escollir realitzar el màster va ser, jo havia estudiat primerament restauració, vaig fer una diplomatura en turisme i tot això compaginant amb la meva vida laboral. Llavors crec que el màster va ser una mica el que englobava, una manera d'englobar tots els coneixements que havia anat adquirint tant en el món professional com a l'acadèmic, refrescar una sèrie de conceptes i tenir una visió més global, més panoràmica i més enfocada a la gestió. Vaig decidir-me pel CET perquè crec que dels programes que vaig estar mirant en l'època, crec que hi ha un bagatge a nivell de docència dedicada a la restauració en tot el que és el CET, és una de les escoles pioneres i especialistes en restauració, i el programa, els continguts del programa que vaig veure abans de començar a cursar-lo, doncs realment creia que eren els adequats per la formació que jo volia obtenir. Del màster de direcció de restauració destacaria, per una banda, els professionals que hi col·laboren, d'altra banda destacaria la visió panoràmica, es toquen una mica tots els camps, tots els àmbits de la restauració i també la seva diversitat. Pots aprendre des de com es gestionen les col·lectivitats a com es gestiona la restauració més tradicional, i també destacaria donar un cert bagatge amb continguts de gestió. A l'acabar el màster, evidentment hi ha una trajectòria professional al darrere compaginada amb l'acadèmica, però sí que és cert que el màster et dona la possibilitat de tenir contactes amb empreses del sector, amb professionals del sector, i actualment estic exercint com a director d'operacions de restauració en un grup de restauració pioner també a Barcelona. Es tracta del grup Cacheiro Restaurants, i la veritat que suposo que és un dels complements que ha fet que pogués assolir aquesta posició. Jo animaria a tothom que s'està pensant de fer un màster en direcció de restauració, que primer que es miri bé els continguts dels quals conté, valgui la redundància, el màster, i que s'animi a fer-lo, perquè et dona una visió panoràmica, et dona uns continguts a nivell de gestió d'empresa, de restauració específica, que són molt vàlids després en el món professional. Jo el que els diria a tots els alumnes que estudien restauració, o sigui, de qualsevol àmbit, des de la cuina, des de la gestió, és que s'ho prenguin d'una manera vocacional, perquè no hi ha una altra manera. La restauració és un sector molt esclau, que s'ha de dedicar molt de temps, es necessita molta dedicació, molta passió, i t'ha d'agradar. Llavors, simplement que aprofitin el temps que estiguin aquí formant-se, perquè realment els coneixements adquirits serveixen pel futur, però després hi ha tot un sacrifici i una dedicació que també s'ha d'estar mentalitzat.